Streaming de la cursa solidària de Nadal. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. Aquest diumenge, Fitel Televisión retransmetrà en directe la cursa solidària de Nadal presentada per Àlex Giral i Marc Linares. A les 11 del matí es donarà el tret de sortida al recorregut de 5 quilòmetres que finalitzarà a les pistes d'atletisme. Fitel pugui donar la cursa per streaming, una cosa que no s'havia fet mai en totes les edicions que porta la cursa Nadal aquí des de l'any 2007, doncs, ostres, això fa pujar el nivell i fa que en properes edicions segurament la gent a la que vegi doncs, el després del vídeo a casa seva doncs, que hi hagi més participació. Realment estem molt contents. Les inscripcions es poden fer al web de l'Ajuntament o presencialment al Puntet. En relació a les mesures de la Covid-19, serà obligatori l'ús de la mascareta fins que s'hagi passat l'arc de sortida de la cursa. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.